El mural és un mur, és una paret, un llenç, ha sigut un dels recursos més habituals en la història de l'art. La nostra paret és la ràdio i la pintem amb els colors que trobem a través del nord al sud del nostre mapa. Com ens canta Raimon, venim d'un silenci antic i molt llarg. Venim d'uns gestors que han balafiat 1.300 milions d'euros que havien d'anar a la radiotelevisió valenciana. Uns gestors que van cometre este mateix colp d'estat, perquè venim d'un silenci antic i molt llarg. És molt aborronador sentir estos crits, no?, de l'última nit de Radiotelevisió Valenciana, això és un colp d'estat. Venim també d'un mapa sonor que ara mateix està colonitzat pel castellà, exceptuant comptades excepcions, no?, d'emissores municipals. Exactament, i per això mateix venim de la indignació i també de l'esperança. Volem construir i enmig d'eixe anhel poderós va aparèixer Escola Valenciana i ens va proposar una magnífica pensada, fer ràdio, fer un programa de ràdio mensual modest però amb els fonaments ben clars. Una proposta radiofònica que oferirà la informació que habitualment els nostres mitjans de comunicació estatal no ens donen. Atenció, esta és la sintonia del mural. La reconeixeu? És un tema dels Horchata, ixa banda que ens encanta, una banda senyera del País Valencià, amb el seu tema Aspra Diàspora. Ens proposem fer un producte radiofònic de servei públic que doni veu als sectors socials que més pateixen les retallades dels nostres drets, als creadors de cultura, a tots aquells que tenen alguna cosa interessant a dir dins d'este oceà de silenci. I ho fem de manera voluntària. El nucli de l'equip el conformem uns quants treballadors de l'emmudida Ràdio Nou, però és una família oberta a qualsevol proposta que vulgueu oferir-nos. Ens reunim una volta al mes, fem allò d'una autèntica tempesta d'idees, distribuïm les tasques, els temes. Producció. La producció consisteix en contactar amb les fonts que ens han de donar la informació. Redacció. Cadascú de nosaltres redacta el seu guió personal per a incloure'l després en la sinopsi general del programa. I anem a la recerca de recursos sonors, talls de veu, músiques, separadors, Podríem efectes... dir que som un equip de WhatsApp, ja us ho asseguré, i si no existirà el WhatsApp caldria inventar-lo. En este cas, al treballar cadascú des de sa casa, el WhatsApp, el correu electrònic, el Dropbox per a pujar els àudios que enregistrem són eines fonamentals per fer ràdio. I quan tenim tot el material, el que queda és enregistrar-lo. On ho fem? A la Casa de la Cultura de l'Ajuntament de la localitat d'Alboraia, que ens obre les seues portes de bat a bat. Esta localitat de l'Horta Nord té uns estudis de ràdio que han tancat, estan en desús i nosaltres els aprofitem. I ara, atenció al procés. El muntatge posterior, l'embolcall, la realització sonora, es cuina a casa amb un ordinador. Quan ja està enllestit, pugem el Dropbox, el producte final, i de la difusió s'encarrega Escola Valenciana. Ara vos ho contaran també. Escola Valenciana publica el programa a l'e-Vox i després l'instal·la al seu web oficial on trobareu totes les edicions fins ara editades. A més, el servei podcast permet escoltar el programa bé sencer o bé en fragments. Anem de l'e-Vox al Dropbox, del Dropbox a l'e-Vox i així ens passegem. Ho fem de les dues formes perquè el mural s'emet de manera convencional a través de 15 emissores en freqüència modulada per tot el país i també en línia mitjançant diverses publicacions digitals com ara La Veu del País Valencià, VilaWeb, la Plataforma 1009 o el Punt Avui, entre altres. Exactament, i ho fem amb dues opcions. Bé, amb una hora d'edició, que és el que podreu escoltar en les emissores de ràdio convencionals, o bé fragmentat en blocs, perquè després a l'ordinador amb un sol clic podeu escollir allò que més vos agrada. Gràcies a totes aquestes complicitats és possible fer el mural. És una edició mensual i això nos permet fer actualitat en el sentit estricte de la paraula. Aleshores tractem els temes de manera atemporal i d'una manera més pausada també, no? Fins ara hem fet 4 edicions, una d'elles, per ser dedicada a l'accident del metro de València, avui, en un dia tan especial com este. I també per allí, per el mural, pel nostre mural, el de tots i totes, han passat, per exemple, xiquets d'escola com la del Cremona de l'Aquàs. Què li diríeu a la consellera Maria José Català, que segur que ens escolta per la ràdio? Que per favor que ens faci el col·legi de Rajoles i que no tanque les Unitats infantils. unitats infantils de tercer d'infantil. També donem veu al col·lectiu Salvem el Cabanyal o als dependents, que són uns dels sectors més castigats per les retallades. Exigim, primer, retirada immediata de l'aplicació del copagament. Segon, pagament puntual de les... Els xiquets, els dependents, però també la cultura. Hem cobert els premis de la música Ovidi Montllor, també hem estat en el Festlloc i també hem entrevistat a personatges essencials de la cultura valenciana, com per exemple Antoni Miró. Sense una emissora de ràdio pública que ens vertebre com a poble en valencià i en clau valenciana, el mural aspira a
a sumar més i més complicitats en la mesura que siga possible perquè tinguen la màxima difusió. I en aquest sentit, la digitalització de l'espai radiofònic és un camí que acaba d'estrenar-se. Els polítics han de ser ètics i per honestedat haver-se'n anat a casa. Volem acabar amb el sot del monogràfic que hem dedicat al metro, a l'accident del metro, a propòsit del llibre Lluitant contra l'oblit de Laura Ballester. Amb el 2.0 vos diguem que esteu tots convidats al mural. Difoneu-lo. Escolteu-lo, compartiu-lo. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Pròxima parada, Jesús.